En aquest programa sempre intentem fomentar l'envelliment actiu, però per tenir un bon envelliment actiu, primer ens hem de conèixer nosaltres mateixos. Avui parlem de l'autoestima. És molt important per tenir una bona qualitat de vida i per sentir-nos molt realitzats. Com ho tenim tot preparat, comencem. El sentiment subjectiu del propi jo que acompanya a la valoració global que una persona fa d'ella mateixa s'anomena autoestima. La capacitat d'autovalorar-nos es desenvolupa progressivament des de la infantesa. L'autoestima o estimació de la pròpia persona està estretament lligada amb la satisfacció personal amb la vida en general. Per obtenir major autoestima saludable, podem realitzar activitats esportives, creatives, físiques, lúdiques, de voluntariat o intel·lectuals. En les persones grans, és molt important potenciar l'envelliment actiu per assolir uns nivells òptims d'autoestima. Doncs per parlar el tema d'avui de l'autoestima, ens acompanya l'Antoni Bolinches, que és llicenciat en Filosofia i Ciències de l'Educació, amb un grau de llicenciat en Psicologia i màster en Sexualitat Humana. També doncs, l'any passat va publicar un llibre que es diu El secret de l'autoestima, que segur que ens desvetllarà aquest secret. També ens acompanya la Ramona Flix, que és tècnica de l'Ajuntament de Terrassa, i la Carme Miró, que és voluntària d'Acció Gent Gran de Terrassa. Al públic ens acompanya doncs, el casal Anna Murià, que algun d'ells segur que ens diran moltes coses perquè també realitzen un taller d'autoestima. Primer de tot, Antoni, gràcies per participar un cop més aquí a la Nit dels Savis. Sí, encantat d'estar amb vosaltres. Hem vist una petita definició que ens deien en aquest petit vídeo, però a mi m'agradaria, tu com a psicòleg, que es poguessis definir de la manera més entenedora què és l'autoestima. La veritat és que em sembla que la introducció ho ha fet perfectament. Ho ha definit com la valoració, percepció global que un té de si mateix. L'única cosa que jo he fet amb el meu llibre, El secret de l'autoestima, és especificar i diferenciar les diferents vies que contribueixen a l'autoestima i no fer aquest reduccionisme tan conegut que és que creure que autoestima és sinònim de seguretat, sinó que l'autoestima, tal com jo l'entenc, és la base de la seguretat a la que després s'ha d'afegir l'autoimatge, l'autoconcepte i la competència sexual. Doncs aquests ens ho explicaràs, però jo suposo que l'autoestima té molt a veure amb les vivències que has passat des de petit fins a l'edat actual, no? L'autoestima, evidentment, perquè l'autoestima la defineixo com la percepció que té un de ser estimable. I això depèn, lògicament, de com s'ha sentit estimat a la infantesa. Clar. De fet, hi ha un altre llibre meu, que és Peter Pan pot créixer, on parlo de com si hem tingut un dèficit afectiu a la infantesa, no ens hem sentit estimats com necessitàvem, aleshores dubtem de ser estimables. I aleshores, curiosament, demanem més que ens estimin. I quan més demanem que ens estimin, menys ens estimen. Per això la primera via per tenir una bona autoestima és l'autoacceptació positiva dels nostres trets caracterials. I a partir d'aquí crear bona comunicació i això ens fa estimables. Clar. Abans estaves comentant que hi ha quatre factors, quatre pilars que són molt importants. Ens els comentes, és l'autoestima, també tenim l'autoconcepte, la competència sexual... i la competència. Jo diria, per deixar una imatge gràfica, podríem crear com un aspecte de metàfora dient sí. Que la seguretat seria una mà. I una mà amb quatre dits. Mm-hmm. I els quatre dits... Per aquí ens entra o se'n va l'autoestima. Però pel palmell de la mà, sí. Tot interactua amb tot, reforça, neutralitza, complementa o dilueix. Autoestima, el que jo m'estimo en funció de com m'he sentit estimat a la infantesa. Autoimatge, el que jo m'agrado. Estem en una cultura molt esteticista, abans ho comentàvem. Clar, això és un problema. No és el mateix ser guapo que lleig, alt que baix, prim que gros. Estem en una societat que es mira molt lo superficial, no? Això que dius, guapo, pues sí. Lleig, maco, pues sí. Alt... Sí, i evidentment, i sobretot a l'enamorament de les primeres parelles, quasi sempre és una elecció de subjecte eròtic d'una persona que ens resulta atractiva. Amb el temps, ja triem la persona que ens agrada del grup de les persones que ens convenen. Però per això primer hem de passar tot un aprenentatge vital que a vegades dura 20 i 30 anys i que a vegades no es compleix, mai s'acaba d'omplir ni de complir. Tercer factor, l'autoconcepte, el que jo em valoro. Aquest és molt important. No? I aquest és el més important perquè
La conducta depèn de l'autoconcepte. I el que jo puc fer per arreglar-me les meves inseguretats, tant de l'autoconcepte com de l'autoestima, com de l'autoimatge, com de la competència sexual, quart factor, depenen de com gestiono jo el comportament. Per tant, tot depèn de nosaltres mateixos, doncs. Bàsicament. Però, evidentment, hi ha factors. La idea que jo tinc de mi mateix no es pot dissociar de la idea que tens tu de mi mateix, clar, més la idea que jo tinc de tu mateix. Per això, clar, de seguida ens n'adonem si som més alts o més baixos que la majoria, si som més guapos o més lletjos que la majoria. El que ja no és tan fàcil és detectar si som tan competents sexualment com la majoria o si tenim tan bon autoconcepte com la majoria, perquè per això necessitem unes dades que no són aparentment detectables. Però moltes vegades ens podem trobar que amb tots aquests aspectes que estàs comentant no parem de comparar-nos amb els altres, no? Una comparació és com un mirall. Pues això hauria de ser. La societat hauria de ser un mirall on nosaltres ens servís per veure les imatges amb la que no ens agrada identificar-nos, i les imatges que ens poden servir de referent per l'automillorament. Fent un joc de paraules, com tu saps, els polítics justifiquen la seva mala conducta dient que ells són un reflex de la societat. De la societat. Val, doncs el que haurien de ser els polítics és un mirall positiu. Que no reflexin que sigui un mirall. Exacte. Que vegin la realitat. I nosaltres hauríem de ser emmirallar-nos amb aquelles parts de les persones que són més positives. Perquè, clar, si volem millorar, hem de buscar referents positius. Clar, lo positiu. Ramona, jo sé que tu ets una persona positiva, que tens molts aspectes que t'agraden i l'autoestima penso que la tens força alta. Quins són els aspectes que a tu et donen aquest valor, aquesta energia, per ser com ets amb aquesta autoestima? Bueno, jo crec que hi ha un tarannà, no? Una mica s'hi neix, també, no? Una manera de ser. I després, bueno, que a poc, al llarg de la meva vida, he anat enfocant i he anat sabent trobar les coses que a mi m'han anat omplint. Quines són? Què t'omple? En principi, hi ha moltes coses que m'agrada, soc inquieta, però bàsicament el que noto, a mi m'agrada molt viatjar. I llavors m'agrada molt la muntanya i la natura. Llavors m'agrada aquesta conjugació de muntanya-viatge, per tant, el trekking, i en principi, com més bé jo em sento és fer trekkings. Clar, també és veritat que a mesura que va passant el temps, les grans alçades també et van limitant, no? Però en principi és com jo em noto més bé a mi mateixa. I això és un factor que m'ha donat autoestima. Aquesta autoestima. Però també a la vida també ens passen moltes coses que ens fan un sotrac. Quines han sigut les parts de la teva vida que has patit aquesta baixada d'autoestima? Sí, bueno, jo crec que vaig tenir una malaltia fa 4 anys. Jo crec que més que caure en l'autoestima, és veritat, l'autoimatge i el no sentir-te bé amb tu mateixa en el sentit que tens la malaltia, però gràcies a que a poc vaig anar agafant l'autoestima, o que l'autoestima la tenia bastant bé, també vaig poder sortir-ne més lleugera de tot el tema de la malaltia. Perquè a vegades hi ha gent que cau amb depressions o ella mateixa s'enfonsa, i precisament aquí l'autoestima no sé si és causa o conseqüència. Bona pregunta. El que vas fer tu va ser una autoacceptació superadora a la teva realitat. Per canviar una realitat, primer l'hem d'acceptar. Tu vas tenir una malaltia, no te la vas negar, la vas gestionar adaptativament i, per tant, la vas superar i alhora vas recuperar la teva autoestima perquè vas quedar contenta de com gestionaves el mal moment. Una de les idees forces del llibre. A la vida els bons moments són per gaudir i els dolents per aprendre. Clar, això en parlem després, és un punt molt important. Això li va passar també a la Carme, va arribar un moment, Carme, que no tenies feina, que estaves a l'atur, i què faig i què deixo de fer? Potser un punt important va ser el teu voluntariat, no? Sí, home, et dona, t'obre el món. Clar. Et dones i reps molt, i veus que ets, que serveixes pels altres, que ajudes i que t'ajuden. Tu estàs a Acció Gent Gran i també a Oncolliga. Sí. Llavors tu et sents això, et sents realitzada, et sents bé perquè fas una bona feina, però també a aquestes persones li fas molt bé, a aquestes persones que fas de voluntari. Sí, clar, elles se senten bé i jo també. Vull dir, és... És recíproc. Sí, exacte. Com dèiem abans, Antoni, tu has publicat un llibre el 2015 que és El secret de l'autoestima, una teoria de la seguretat personal de Consentània Edicions. Sé que és un secret, però ja que has vingut aquí ens has de desvetllar aquest secret. Quin és el secret per a l'autoestima, per tenir una bona autoestima? Doncs mira, primer,
el primer y el gran secret de la autoestima es entender que la autoestima no es la autoestima, sino molt més que la autoestima. ¿Por qué es molt més que la autoestima? Molt senzill, porque ya hem dit que autoestima no es sinónimo de seguretat, sino la base primigenia de la seguretat. Y el molt més que la autoestima es que a partir de cierta edad, sobre todo a partir de la adolescencia, que es el primer trauma que han de superar. La adolescencia y la crisis psicoestética de la adolescencia. Ostras, ¿ens pots traduir això una miqueta perquè ara amb aquests noms? ¿Qué es la crisis psicoestética de la adolescencia? Pues que ens n'adonem que potser no som ni tan alts ni tan guapos com nosaltres desitjaríem. Ni tan fantàstics, clar. I això és el primer que hem d'acceptar. Tocar de peus a terra. Acceptació superadora. Soc com soc i m'accepto, però alhora treballo per millorar-me amb el que pugui, per apropar-me allò que a mi m'agradaria ser. I entre una adequada combinació entre el que no puc canviar i ho accepto millor i el que puc millorar i ho potencio, jo estic content de com soc, però alhora quedo content de com jo m'estic fent. Clar, clar, però aquest és el dia a dia. Aquí, dia a dia. Tu, Ramon, el dia a dia, sí, perquè trekking no te'n vas cada dia. No. No, per tu trekking no. I ara ja, mira, l'últim va ser el 2009. Quins són els petits moments que per tu resulten grans? Que et fan sentir bé? Bueno, mira, tan quotidià com, per exemple, he adquirit l'hàbit d'aixecar-me a les 6. Primer sí que va ser una mica com un costum de dir, em vaig obligar, però arriba un punt ja que és que em desperto inclús abans que soni el despertador. Quina sona? A quina hora sona? A les 6. A les 6, m'has dit, sí. I llavors, bueno, m'aixeco, faig el meu cafetó, quasi és un ritual, o sigui, surto, miro les estrelles si és hivern, la lluna, respiro, entro, prenc el cafè tranquil·la, llegeixo, faig meditació, també faig estiraments de ioga, i després és com que em recentra, o sigui, m'arrela i el centre el noto. I llavors, a partir d'aquell dia, és com que estic relaxada dins de tots els esdeveniments quotidians. Tens les piles posades, ja. Sí, perquè a vegades que m'he despertat diferent o he anat a dormir tard i aquest ritual no l'he fet, és diferent, eh? Sembla estrany, com quan agafes aquest hàbit. Sí, amb quina bona intuïció. Sí. O sigui, estàs parlant de la doble condició de persona i d'ésser natural. Et centres en tu mateixa perquè connectes amb la naturalesa, connectes amb els nostres orígens i alhora t'harmonises en tu mateixa i neutralitzes les teves contradiccions. I bueno, comences bé el dia. Tu, Carme, com comences el dia? Tu també ets una dona de les 6 del matí, oi? També. I què fas? Què fas primer de tot? A la llimona. Una llimona? Sí, a la suc de llimona. Sí. Una mica de gimnàs. La dutxa, esmorzar asseguda... Amb tranquil·litat, un esmorzar amb tranquil·litat és important. Sí, sí. I després ja tens les piles carregades. Sí, després ja te'n vas a fer el que hagis de fer i ja agafes el dia. Agafes el dia, amb empenta i ganes. Sí. Anem a sortir un moment al carrer, aviam què en pensa la gent de l'autoestima, aviam què n'opina. Anem a escoltar. Que tu estiguis bé amb tu mateixa i sàpiga portar una vida correcta, sana. Sobretot és estimar-se una mateixa i així ens valorem. La autoestima per a la gent major és molt important per a viure el dia a dia, per a mi, punt de vista. Muy importante. L'autoestima és l'estima cap a un mateix i crec que és important apreciar-se un mateix perquè ets tu mateix i no sé, crec que és important. Porque uno debe quererse a uno mismo, porque bueno, te ayuda a estar seguro de ti mismo, a hacer las cosas mejor, a ser más activo, supongo. No sé, es algo que uno debería tener, no en exageración, pero no sé, moderadamente. Que és el bàsic per una mateixa persona. Vull dir, si no hi ha autoestima, no hi ha res més. Pues porque sin ella no podríamos vivir, no podríamos salir a la calle, ¿no? Si no te ves bien, malament. Que sense ella no tiraríem endavant, necessitem confiar una mica en nosaltres mateixos. Perquè si els altres et veuen de millor manera, si t'estimes tu mateix, els altres et podran estimar tu, no? Carai, Antoni, em sembla que aquestes persones han llegit el teu llibre, eh? Sí, perquè tot el que diuen és ben encertat, eh? Més bé és al contrari, que he fet el meu llibre sintonitzant amb el que pensa. Ah, vale, ets al revés, persones, eh? Sí. Al revés, no, clar. És la sistematització de la pràctica clínica i tothom ha contestat de manera molt assenyada. Molt, molt assenyada. Tenir una bona percepció de com som i el que el llibre afegeix és la manera d'aconseguir-ho. La manera. Mirar-se al mirall i dir que sóc el més guapo no m'ajuda a ser més guapo. No anem enlloc. He de fer determinades coses per quedar content del que faig i gràcies al que faig
arribo a ser com vull ser. Clar. Per arribar a això, tens un sistema, sí, que es diu el sistema PAN. Sí. Explica'm breument què és el sistema PAN. Aviam, breument. Pare, adult, nen. Sí, és difícil perquè si s'entén això, entendrem com funciona el comportament. I si entenem com funciona el comportament, ens podrem convertir en terapeutes de nosaltres mateixos. Aviam. Sistema PAN, que és l'acròstic de pare, adult i nen. A nivell psicològic, tots tenim un pare, un adult i un nen. I aquestes tres nostra. Parts decideixen el comportament. De manera intuïtiva, si ens fem la pregunta nosaltres mateixos, ja entenem què simbolitza i què aporta cada part del comportament. Perquè si jo et pregunto quina part creus tu que té tendència a fer el que li dona la gana, el pare, l'adult o el nen? Home, el nen no, exacte. Tindria que ser el nen. Exacte. I quina part prohibeix fer coses al nen? El pare. Exacte. Mm-hmm. I quina part ha de conciliar el nen amb el pare? Bueno, el que queda, no? L'adult. A l'adult. Mm-hmm. És així de senzill. Sí, sí. El nen, principi de plaer. El pare, sentit del deure. I a l'adult, principi de realitat, per harmonitzar el plaer suficient que necessita el nen amb el deure necessari que ens marca el pare. La persona madura ho és perquè és capaç d'harmonitzar les dues coses. Clar. Nen. Però aquí hem de fer un treball personal cadascú amb tot això, eh? Així. Amb el pare, l'adult i el nen, perquè Déu-n'hi-do són tres en un, això, eh? És un diàleg, exacte. Un diàleg la Santíssima Trinitat psicològica. Clar, una mica aquí. Vosaltres creieu que quan hi ha els problemes, quan hi ha les adversitats, és on podem trobar les solucions? Perquè si tot és com una seda, aquí no aprenem. Com ho veieu vosaltres, que tots en la vida hem passat moments? Carme, com ho valores? Jo penso que quan aprens és quan hi ha coses que et venen del revés. Perquè quan tot va bé, no tens cap necessitat de fer cap esforç. Clar. Què és el que vas trobar tu, Ramona? Sí, a les adversitats sí. de la malaltia et vas encoratjar. Sí, jo crec que precisament el do d'aprendre és a través... Sembla una mica penós, però sí. a través del sofriment, i bueno, moltes religions també ens ho diuen, no? Mm-hmm. Una mica que és a través del sofriment, sempre i quan també tinguis la visió adulta i autoanalítica. Ah, exacte. Perquè clar. hi ha gent que pateix, no se n'adona i continuarà patint. Clar. Mm-hmm. I a vegades, si te n'adones, sí. pots agafar una certa maduresa d'autoanàlisi i d'automaduració, mm-hmm. que precisament jo crec que inclús et pot fer sentir bé, perquè et sents i t'arreles amb tu mateix, amb aquesta maduresa. Clar. Aquesta aportació de la Ramona és fonamental. Seria el patiment productiu? Sí, exactament. Patiment perquè productiu. Un no ha de confondre patir amb aprendre. Uh-huh. Un no aprèn perquè pateix, sinó que aprèn del que pateix, o sigui, Clar. De la manera en què pateix. Clar. Si jo pateixo i no aprèn, per molt que pateixi, no avançaré mai. No hauré madurat. Clar. Madurar és aprendre de les... Mm-hmm. circumstàncies adverses de la vida. Mm-hmm. Ara, aprendre vol dir treure un alliçonament, mm-hmm. i això implica una autocrítica. Si cada vegada que em deixa una de les meves nòvies, jo dic que la culpa és de les meves nòvies, jo no aprenc. Jo aprenc quan els hi pregunto a les meves nòvies amb què no m'he comportat adequadament, quin defecte tinc i com milloro la manera de ser i la manera de fer. Clar. I aleshores és quan jo em milloro. Mm. Clar, avui estem parlant del tema de l'autoestima, tant amb l'Antoni, la Ramona i la Carme ens posen temes pràctics, però segur que hi ha persones que ens estan escoltant que tenen l'autoestima baixa, però poden tenir algun problema i per molt que llegeixin el teu llibre, encara que estigui molt bé, necessiten una ajuda psicològica, anar sí. amb experts, no? Aviam, de fet, el propi llibre és un intent de sí. reconvertir la teràpia vital, que és el meu model terapèutic, en programa d'autoajuda. Per tant, si els problemes no són importants, llegint el llibre, sí. la persona entén com conciliar-se en si mateixa i les eines que pot utilitzar per automillorar-se. Però depèn de la magnitud del problema que aleshores necessitem un ajut psicològic complementari. Aleshores, la primera decisió terapèutica és prendre consciència que necessitem ajut. Clar, és el primer. I en aquest sentit, doncs els psicòlegs podem afavorir aquest procés de cada un es converteixi mm-hmm. en terapeuta a si mateix, posant a la seva disposició les eines que la ciència psicològica ens ha subministrat a nosaltres per compartir amb els altres. Clar. L'important també és que tinguem una autoestima, una bona autoestima, però no podem caure amb l'ego o amb la supèrbia, no? Si no, llavors anem malament. Llavors seríem intractables, no? Ramona, com ho veus? Bueno, jo crec que l'ego i la supèrbia precisament no és pas una autoestima madura o Exacte. Un sentir-se madur i equilibrat, no? Al sinó contrari, al contrari, pot sí. ser és una mecanismes compensació. De compensació. Jo a l'Eugeni ho explicava amb una acudit sí. molt bo. Saben aquell que diu, no? Sí, i diu que hi havia un home i que diu, jo
abans era molt cregut, però ara m'he curat i ja sóc perfecte. Bueno, no anem bé ja, Això és la supèrbia. No anem bé, Un tema que és important, està bé, aquesta dosi d'humor, això vol dir que tens l'autoestima bona, si no, em sembla que no podries fer aquests acudits. Hi ha un punt que és important, són les capacitats psicològiques, no?, que estem dient tota l'estona. L'actitud, la força, la voluntat, perquè si no tenim aquestes eines, no acabem de tirar endavant. Jo suposo, Carme, que en el moment aquell que tu et vas quedar sense feina, va haver una miqueta de... i ara què faig, i què dedicaré, i com ho faré, però vas tindre una actitud positiva de tirar endavant, no? Clar, s'ha de buscar solucions positives, exacte. Clar. Pensar que t'omple tu, amb què pots oferir coses al món, i anar cap allà. Clar. I la intel·ligència constructiva que anomeneu els psicòlegs. Jo defineixo aquestes quatre eines, precisament, i els he usat per nom, les facultats del potencial humà, perquè tots les tenim i tots les tenim infrautilitzades. Repassem els quatre conceptes. Actitud positiva. Sempre podem tenir una actitud més positiva. Intel·ligència constructiva. Sempre podem utilitzar la intel·ligència millor. Què és la constructiva? Doncs el contrari que la destructiva. Quina és la destructiva? Aquella que jo utilitzo per posar-me per sobre teu. Quina és la constructiva? La que utilitzo per estar bé amb tu i tu bé amb mi. Quan jo utilitzo la meva intel·ligència per crear bon rotllo, és una intel·ligència constructiva. Quan utilitzo la meva intel·ligència per inferioritzar-te o posar-me per sobre teu, és una intel·ligència destructiva. Però necessitem aquesta voluntat de fer-ho. I després la voluntat, que és la gran eina d'automillorament. Només amb l'actitud i la intel·ligència jo puc decidir el que he de fer, però si després no poso mans a l'obra, no aconseguiré el que vull. No podem. I després un quart factor. Quin? La bondat. Amb l'actitud positiva, la intel·ligència constructiva i la voluntat, podem aconseguir grans objectius vitals. Però això només servirà per tenir èxit en una cultura competitiva i solidària com la nostra. Com la que tenim. Si volem que millori el món, a més d'aquestes tres coses, hem d'afegir la voluntat. La voluntat i la voluntat. La voluntat de ser bons. Perquè un és bo gràcies a la voluntat. Com la voluntat. Perquè educa el nen. A més, voluntat, voluntari, que és el que fa la Carme, com vius tu, que estàs amb Acció Gent Gran? La gent gran, quines pors tenen sobre el tema de la seva autoestima? És que ja em faig gran, és que no puc caminar... Què diuen, què comenten? Això, que em fa mal tot, que vaig veient que s'acaba tot... Depèn de si estan positius o no. Clar. Normalment hi ha de tot. Hi ha gent que està positiva i que té ganes de tirar endavant i que són molt macos i fan moltes coses... Hi ha gent que es tanca amb el seu mal, només veu el mal. Tinc això, és que estic malament, és que no puc, però pots fer altres coses i pots ajudar altra gent també. Clar, tu suposo que també, Ramona, has viscut tot això, doncs gent que, com diu la Carme, que sí, que tiren endavant i que tenen força i tot això, però hi ha gent gran que allà es veuen que estan acabant la vida, i això no és així. Sí, el que passa que jo a vegades la percepció que té d'un mateix, a vegades no és... El temps cronològic amb el temps psicològic, jo crec que estan com desfasats. I a vegades hi ha gent que si té aquesta visió negativa i tal, és perquè ja té un tarannà negatiu, destructiu, que ja li ve de lluny. En canvi, una persona que és positiva, malgrat ser gran, malgrat tenir una malaltia, malgrat el que toqui, si té aquest esperit i, a més, aquest fora de temps de l'edat cronològica amb la psicològica, en certa manera no hauria de ser per què. És a dir, perquè una persona es pot sentir jove fins al llit de la seva mort, per exemple. I tant que sí. Totalment d'acord. Vull dir que, en certa manera, és aquesta disfunció, que hi ha un tarannà que ens marca i aquesta edat... No és definitori l'edat. Un és jove mentre té futur. Mentre té futur. Mentre té al·licients vitals. Al·licients. Què és el que seria en aquest programa que dèiem al principi? Aquests reptes, aquestes il·lusions, que són l'envelliment actiu. Exacte. Hem de fer moltes coses. Anem a fer una petita pausa perquè després el públic, que són molt actius, ens explicaran les seves experiències. Terrassa respira, es mou, camina i avança. Batega el ritme que marquen les persones que viuen i fan la ciutat. Has provat mai de seguir el seu pol? Una ciutat que batega amb el ritme àgil i sonor de la cultura popular. Un cor que segueix el ritme que marca l'actualitat política. Unes pulsacions que es disparen
amb el ritme frenètic de la vida esportiva a la ciutat. I que reposen esmorteïdes gaudint d'un merescut descans. Per ressorgir amb més força, per tal de fer sentir la veu de tota una ciutat. Els informatius Canal Terrassa, seguim el pols de la teva ciutat. Nosaltres som la teva televisió. Ho veus, ho sents, ho vius. Canal Terrassa, a prop teu. Tornem a estar amb tots vosaltres després d'aquesta petita pausa. Avui a la nit dels savis estem parlant de l'autoestima, que és vital per tenir un bon envelliment actiu i per sentir-se molt realitzat. Avui anem a públic, ens acompanya el casal Anna Murià. Primer de tot, tenim, em sembla, una pregunta molt interessant. El seu nom? Rosa Tomassa. Rosa Tomassa. La pregunta? La pregunta és si són interessants aquests monòlegs de dir jo podria i no jo hauria. Aquesta és la pregunta. Això és una pregunta de filosofia i psicologia profunda. Sí. Jo pensava que ens anava a dir un poema ja. Sí, però és molt assenyada i molt pertinent. Fixa't que tu mateixa has dit aquests monòlegs. De fet, estem parlant del diàleg interior. És un parlar amb un mateix. I evidentment, quina part ens diu a mi m'agradaria o jo voldria el nen? Quina part ens ha dit si el que vol el nen podem o no podem el pare? I aleshores, amb aquest diàleg entre el que el nen vol i el pare ens permet o creu que està al nostre abast, l'adult hauria de decidir què ha de fer, si ha de renunciar o quin esforç ha de posar per aconseguir el que vol aconseguir. La base de l'automillorament és aquest diàleg interior entre aspiracions i possibilitats, entre el que el desitjo i el que vull, entre el que puc i l'esforç que necessita aconseguir allò que vull. Molta gent vol moltes coses, però si no posa la voluntat, si no posa els mitjans, si no posa l'esforç, no aconsegueix res. Primer hem de desitjar, però després hem de posar en acció les estratègies que ens permeten conquerir allò que prèviament hem desitjat. Què t'agradaria fer? Què desitges? Si ho vius, ser feliç. Ser feliç. Sí. I per ser feliç, com ho podem aconseguir? Activitats. Mirar de fer tan bé com pocs, com pots. Activitats que t'agraden? Fas alguna activitat, tu? Sí. Explica'm, tu estàs al taller d'autoestima. Jo estic al taller d'autoestima i, a més, vaig a una residència que en surts més molt satisfeta. Fas de voluntària? De voluntària. Després soc del grup de lectura i altres coses. I amb tot... Ai, després vaig també al cementiri amb el GEA. Ah, sí, amb l'Alfons Gea, sí. Per ajudar el dol. Molt bé, eh? Com ajuda del Gea. Pues, i no et sents feliç amb tot el que fas? Molt. Ah, clar. Molt, molt. Autoestima, feliç i contenta. Sí, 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 sí. Pues perfecte. A més, la felicitat és una opció. Que tothom tria. No sé si això està d'acord. Sí. Aviam, és una opció. La senyora és un exemple d'actitud positiva, de voluntat i de bondat. Fixa't que la felicitat que tenim és la felicitat que compartim. I la compartim perquè la generem. Ella fent el bé es fa bona, i fent-se bona es fa millor. I això és bo per ella i pel proisme. És un exemple de solidaritat, un exemple del que hauria de ser la societat humanista que hem de crear entre tots. Pues aquí intentem fomentar l'envelliment actiu a la nit dels savis. Passem al micro a aquesta senyora, que també em sembla ens vol comentar alguna cosa. Una pregunta, també, em sembla. Bueno, per començar, el meu nom, eh? Sí. Núria Casas. Núria, també digue'm. Soc de l'Anna Murià, col·laboro amb tu el que puc. I la pregunta ha sigut, bueno, és com es pot conviure una persona en tots nivells, negativa amb una de positiva? Qui pot? Jo? Ramona. Ramona, Carme, com creieu que pot conviure això? Us és difícil o no? La positiva tiba, no? La positiva tiba? Però a vegades el negatiu et pren l'energia, no? Home, suposo que sí, i més si és en parella. Sí, clar. No solament amb tothom, amb la família o amics, això és molt diferent. D'aquest tema parlo amb el meu llibre, precisament Amor al segon intent, i clar, malauradament la positiva normalment intenta fer aportacions positives, però la negativa, malauradament, quasi mai les codifica com tals, i quasi sempre arriba un moment on la persona positiva es cansa de donar i no rebre, i arriba un moment on això fa que la relació quedi malmesa. O es té molta sort, o es té molta paciència, o la persona positiva acaba per cansar-se d'una relació on dona molt i rep poc.
Clar. Això a nivell de matrimoni, sí, o de parella. Però parella. Que llavors hi ha la normal d'amistats o tot això, i aquesta suposo que no cansa tant. No, ja es pot activar més. I com no et desgasta tant, fins i tot la persona positiva està contenta de fer aportacions positives a la negativa. I no tothom pot deixar de ser negatiu. A més, jo diferencio entre positiu i negatiu i optimisme i pessimisme. L'actitud positiva o negativa la podem construir des d'aquest diàleg intern. En canvi, el tarannà pessimista o optimista ja és més caracterial. I jo sempre dic, si no podem ser positius, si no podem ser optimistes, almenys procurem ser positius. Perquè ser positius sí depèn de la nostra actitud. És una cosa que podem conquerir mitjançant aquest diàleg interior de desenvolupar la nostra millor part per neutralitzar la part nostra negativa. Clar, i també jo penso ara, Núria, que estàs comentant, jo no he estudiat ni psicologia ni filologia, però si tu tens unes amistats que són negatives, canvia d'amistat. No? Home, canviar de parella potser és més complicat. Sí, la parella és més difícil, ja és més difícil, no? Però canviar d'amistat, sí, bueno, sí, podria ser. No, en tinc bastantes d'amistats i... Ah, pensava que no has de dir de parella. Dic, bueno, no, no, parella ja no el toquem. Vale, vale, això aquest íntim, no toca ara. Bueno, doncs tinc moltes amistats, sí, i família, ho comporta... Hi vaig molt, sí, m'hi sento molt bé, de vegades surto desfeta, però recupero de seguida. Recuperes. I hi torno. Amb això no espanta. Per recuperar-se és important un bon envelliment actiu. Em sembla, per aquí passa el micro, per aquí. Quines activitats feu? Aviam, qui em vol explicar les seves activitats? Vinga, cap allà, aquella senyora llarga el braç ja. Vinga, aviam. Bueno, jo em dic Laura, sí, Laura Jiménez. Aviam, bueno, jo vaig a ball, m'agrada, sí, molt ballar. Sí. I llavors, bueno, també vaig a piscina. Sí. Anava a sardanes, però ara tinc el genoll una mica... I ja dic, ho passo molt bé. Clar. Surto amb amigues i ho passo molt bé. Molt bé. Sí, són, sí, positives les amigues? Sí, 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 no? Sí, molt, molt, molt. Molt, molt positives, sí. És important tenir també aquesta, sí, bona, sí, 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 aquesta bona autoestima, també, no? Sí, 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 exacte, sí. Clar. Algú vol comentar altres activitats que feu? Ja sé que també... Aquest senyor d'aquí, aviam. Poca cosa, eh? Bueno, poca cosa. Sembla el pastor i les ovelles, eh? He vist avui. Vinga, el seu nom. El seu nom, acosta més al micro. Bernardo Estivill Castillo. Bernardo, sí, què em vol explicar? Pues les meves activitats, jo vaig a enamoriar. Sí. I tinc bastanta relació, tota, bastanta, bastanta. I quines activitats fa vostè, Bernardo? Jo jugo molt al ping-pong. Al ping-pong? Sí, li dono canya a tots. Li dono canya a tots? Ostres, molt bé. No, acostis més al micro. Sí. I a part d'això, suposo que vostè no fa cara de, ni de ioga, ni de macramé, ni cap cosa d'aquestes, oi? Més fi, una mica més. Que vostè ioga no en fa? No. No, no fa ioga? No. Vostè amb el ping-pong se sent bé, no? Sí, me sento fet un fiera. Un fiera, un xavalín, un, sí, xaval. Molt bé, m'ho trobo molt bé. Sí, sí. I trobant-se bé vol dir que té autoestima, oi? Jo crec que sí que tinc l'autoestima. Clar que sí. Jo m'estimo, clar. Vostè s'estima? Jo, molt. Bueno, és com diu l'Antoni, l'important és estimar-se. Moltes gràcies. Té un al·licient positiu. Juga al ping-pong i es sent competent, diu, els hi don canya a la majoria. Per tant, està gaudint el nen i a l'adult s'està sentint realitzat. Clar. I el pare està content de que desenvolupi aquesta activitat. Té sentiment d'utilitat existencial i es sent bé amb si mateix, com la senyora, ballant, evidentment, clar, està expressant, té un al·licient vital i té el sentiment d'utilitat existencial. Això ho hem de mantenir sempre, i si sempre ho mantenim, sempre ens sentirem bé amb nosaltres. Estem parlant aquí, estem dient l'únic senyor i totes les senyores, el tema de l'autoestima és molt diferent dels homes a les dones? Els quatre factors juguen un paper diferent. Per exemple, per la dona, l'autoimatge, com estem en una dictadura psicoestètica, és molt més important que per l'home. Encara que cada vegada és la dona també que a vegades demana que si l'home vol que ella estigui atractiva, sí, la dona alhora també comença a dir que l'home també s'ha de cuidar. Però igual la dona es mira més ella tindre una bona imatge, sí, i en canvi l'home mira més que la dona tingui una bona imatge. Pues sí. No se la mira a si mateix. L'home, malauradament, segueix triant els seus subjectes amorosos en funció de l'atractiu físic. Després espera trobar més coses, però el primer cop d'ull, sí, és el que fa que se li desperti l'interès. El físic. El subjecte, per un home, la dona d'entrada és un subjecte eròtic. Després pot ser un subjecte afectiu i un subjecte amorós.
El llibre també parles d'un tema molt important que es dius la teràpia vital. És un sistema d'autoajuda, és com ajudant-se a nosaltres mateixos. Sí. Com el podem treballar? Primer, fent una avaluació d'aquests quatre factors. Correcte. Tornar a l'escola de la vida. I que cada dos puntuï com estic d'autoestima del 0 al 10, com estic d'autoimatge, com estic d'autoconcepte i com estic de competència sexual. Acceptant que a partir de certa edat, evidentment, jo no em puc valorar igual d'autoimatge ni de competència sexual. Si jo tinc 40 anys, per mi serà important tenir una bona autoimatge i una bona competència sexual. Però ara que jo tinc 68 anys, jo podria tenir una bona seguretat personal sense tenir una bona autoimatge i una bona competència sexual? Doncs potser sí, perquè a la meva edat jo puc acceptar que jo no puc ser igual d'atractiu. Però has d'acceptar-ho. Exacte. És important acceptar. Exacte. Acceptar que declinen les facultats. I que un no pot tenir als 60 anys la mateixa potència ni apetència sexual que als 40. Clar, però moltes vegades vosaltres potser us heu donat compte que hi ha persones que s'exigeixen tant que mai arriben a ser feliços ni tenir una bona autoestima, no, Ramona? Sí, jo crec que precisament posar el llistó molt alt o l'exigència és precisament causa de frustració la majoria de vegades. Clar. I llavors és com una buidor perquè estàs en la carcassa de la situació i et perds el que és l'essència de la cosa. Clar. I llavors la joia de la cosa no està tant en l'autoexigència, sinó en el gaudir. Aquí seria més el nen i el pare seria més l'exigència. Sí, llavors busca el terme mig equilibrat. Exacte. Aquí ens hem de conèixer les nostres capacitats i debilitats. Hi ha una frase del Tales de Mileto que diu: no hi ha res més difícil que conèixer un mateix. I portem tota la vida coneixent-se de què naixem. Però primer de tot hem de conèixer les nostres capacitats, les nostres mancances, i aquí organitzant-se per aquesta autoestima. Sí, de fet l'èxit del llibre és perquè aquest era el propòsit i sembla que per l'acceptació que ha tingut s'ha aconseguit. Qui llegeix el llibre entén el perquè de les seves inseguretats, troba les claus que poden afavorir la seguretat i troba la força per desenvolupar les estratègies per aconseguir-ho. Clar. Ramona i Carme, teniu nets? Jo sí. Tu sí. Carme, què et donen els nets? T'ajuden aquesta autoestima, aquesta satisfacció? És fantàstic. És fantàstic. És fantàstic. Quan et venen i... Àvia, Carme, ets la més maca del món, ets la més... Ho fas tot bé. Ostres, que bé, no? Clar, és fantàstic. Quan són més grans, no ho sé. Ara són petites. Jo t'ho puc dir, perquè l'he tingut de petit i ara té 16 anys. Quan era petita em donava i ara amb 16 em demana. Bueno, és un procés vital de vida també, no? És un procés vital de vida. Jo penso que també és important el tema de l'autoestima, que tinguem il·lusions, que tinguem projectes, que tinguem reptes, que tinguem... Tot això és la suma total d'aquesta autoestima, no? És el que ens dona joia de viure. Clar, la joia aquesta de viure és important, com deia aquell senyor, que el pim-pom se sent realitzat, un altre igual anar a caminar o un altre anar al cine. Exactament. Cadascú ha de buscar el seu punt vital, no? Al·licients vitals. Els al·licients. Vosaltres, altres persones que coneixeu, que tenen aquesta autoestima, també tenen aquests punts, no? Aquests punts de partir d'aquestes il·lusions, no? Ramona? Sí, sí, en principi, quan veus aquesta persona equilibrada, amb autoestima, és perquè hi ha gent que se sent al centre, el té anclat amb allò que té joia de fer-ho. I allò li dona energia, no? No li resta energia, li dona energia. Llavors, una persona que és negativa, destructiva, li costa contactar amb aquest punt de la joia, per què? Perquè, bueno, o té barreres o no sé. I llavors, què passa? Que llavors hi ha una frustració contínua i des d'aquesta frustració només veu negativitat. En canvi, quan connectes amb aquest punt de la joia, que per mi és l'essència de la vida, per mi és l'essència de la vida, aquesta joia. Però aquesta joia, com deia la Núria, depèn de qui tinguis al costat, al teu entorn, aquesta joia te la pot taponar, te la pot malmetre també. Sí, el que passa aquí també hi ha un treball personal d'intentar no tenir aquest tap, o perquè crees estratègies de distància, o perquè primer complementació, però si no pots, al final crear de la distància i autopreservar-se i dir, arriba un punt que jo ja no puc ajudar més. Clar, clar. Antoni, en el capítol 6 parles que el futur està a les nostres mans i que hi ha una fórmula de la seguretat personal. La fórmula. La fórmula és molt senzilla. Tu tot ho trobes senzill, eh? Això és fantàstic, eh? Per això has escrit el llibre. Aviam, aquesta també és senzilla, vinga. La seguretat només depèn d'aquesta autoavaluació. Com em puntuo amb autoestima? Com em puntuo amb autoimatge?
com em puntuo amb autoconcepte i com em puntuo amb competència sexual. La suma de tot això em dona la meva seguretat present. A partir d'aquesta seguretat present, jo tinc tres eines per millorar el diàleg interior, que necessita el meu nen, que em prohibeix i em permet el meu pare i que decideix fer el meu adult, les conductes d'autoafirmació, que és fer allò que he decidit fer, i acceptar el patiment productiu. Per tant, la primera base de la seguretat, els quatre factors. La segona fase de la seguretat, els quatre factors, més el desenvolupament de les tres eines que faran que de la seguretat present vagi a la seguretat futura. I seré tant més feliç quan més conscient sigui que jo he sigut el primer artífex de la meva pròpia seguretat, desenvolupant capacitats, expressant potencialitats, corregint defectes, tenint joia de viure, plantejant-me al·licients vitals i tenint un projecte vital. O sigui, cap on vull anar? Perquè si sé cap on vull anar, camino més de pressa. A l'any 95, perquè tu ja portes molt temps rodant i vagant per aquestes vides, pues sí, vas treure l'any 95 un llibre que es diu La felicitat personal. Sí. Tens una teoria, també suposo que deu ser fàcil la teoria, no? Sí, que té a veure amb el que deia la senyora, intuïtivament. Sí. La teoria de la felicitat que jo plantejo té tres arrels. Sí. De l'arbre de la felicitat té tres arrels. I els brots d'aquestes tres arrels, el resultat és la felicitat. Quines són les tres arrels? Aviam. Congruència interna. Neutralitzar les contradiccions entre el que necessita el nen i em prohibeix el pare perquè l'adult troba la manera de conciliar-ho. Maduresa, que hem dit que era, era plaer suficient amb deure necessari adequadament harmonitzat. Clar. Això en dona congruència. Després de la congruència, realització personal. Expressar amb allò que faig part del que sóc. Malauradament, a la feina, només el 15% de les persones es senten realitzades. Això passa a la feina, Ramona? Tu, que encara estàs activa. A mi m'agrada la feina, eh? Però en general, a l'equip. En general. Bueno. En general, se sent realitzada la gent que tens al voltant? O van a la feina perquè toca? Allò que això toca. Haurien de dir-ho ells. Ells haurien de comentar-ho. Però no? Jo detecto que sí, que sí, almenys en el nostre equip on estem hi ha bon ambient de treball. Però això és importantíssim. El clima laboral és quasi tan important. Perquè t'hi passes moltes hores. Sí. És més, aquest 15%, després per sort té un 50%, que són els conformats. I els conformats amb la feina que fan, si tenen bon clima laboral, ja és positiu. Clar. L'important potser, tu, Antoni, em corregiràs si no, no és buscar la felicitat, sinó trobar-se un mateix, no? Pues sí. De cadascú, com és, com vol ser i què fer per arribar a això, no? Tindre un diàleg amb un mateix, no? Sí, per això deia la Margaret Lee Rumbeck que la felicitat no és una estació a la que s'arriba, sinó una manera de viatjar. Quan tu vas cap a tu mateix, Amar Hall, amb una altra frase molt alegòrica, deia que el viatge més llarg és el viatge interior. Clar. Quan jo busco dins meu les coses que em poden donar congruència, realització personal i afavorir l'amor harmònic, jo m'estic fent feliç i estic fent feliç a les persones que m'envolten. Què és el que li passa a la Carme? Jo suposo, Carme, que moltes vegades tu deus escoltar molt, deus ser pacient, no? Amb les persones aquestes grans t'expliquen, a part de les seves malalties, les seves històries vitals de vida, no? Deu ser molt maco, això. Sí, perquè ells se senten bé que els escoltis, expliquen les seves vides, el que han sentit, i que algú els escolti i que no digui massa res, els agrada. Potser estem en una societat que no escoltem massa, perquè jo penso que no és tan sols de la gent gran, sinó que les persones que hem d'aprendre a escoltar i a saber posar-se al lloc dels altres. Sempre a la nit dels savis és un programa que volem fomentar, com diem, l'envelliment actiu, però també volem fomentar la cultura i l'oci. Aviam, aquesta setmana, què us proposem? Doncs sí, mira, el 5 de març ens anem a la Sala Maria Plans a les 9 del vespre. Lampedusa tracta de la problemàtica ben present a Europa, que és la immigració que arriba a través de la Mediterrània. Un mar que s'està convertint en un cementiri. La direcció d'Eloi Falguera, amb un repartiment de Francesc Falguera, la Marta Bou, Noet i el que soy nou, Naide, si ho dic malament, perdoneu. És una obra dura, però que malauradament la tenim molt sovint a les nostres pantalles i a vegades no li fem el cas que l'hauríem de fer. També a l'Auditori l'11 de març, el divendres, a les 12 del migdia, tenim homenatge a Ricard Roda. Aquest va ser un dels
saxofonistes més importants de Catalunya li fan aquest homenatge I justament li fan Egara Saxophone Quartet. En un programa vam estar parlant justament de sentir-se realitzat, de sentir-se bé, I una de les maneres era amb la música, perquè ens transporta, I a molta gent gran que està en residències, és curiós que li posen música I canta, I balla, I surten tots aquests desitjos, Antoni? I tant, la musicoteràpia. I a més s'ha demostrat que té un efecte neutralitzador de diferents malalties que generen deteriorament mental. Clar. Per què? Perquè la música connecta directament amb els sentiments I s'ha vist persones que havien pateixen Alzheimer, fins I tot saber, determinada cançó, quan la senten, es sensibilitzen, recuperen la memòria emocional I canten aquella cançó. I això fa que desenvolupin noves àrees cerebrals I que recuperin part de la seva capacitat de funcionalitat neurològica. Per tant, evidentment, diuen que la música amansa les feres, però sobretot també desperta les sensibilitats. Perquè toca les emocions. I tant. Tot el que toca les emocions, belluga tot. Sí, sobretot si les toca bé. Home, l'important sempre a la vida ho hem de tocar-ho bé, perquè si no desafinem, eh? Malament, si no, malament. Mira, hi ha una frase que ja estem a punt d'acabar, una frase de Miguel de Cervantes, I la vull dir en castellà perquè queda millor. L'he descobert al teu llibre, eh? No perquè ho hagi buscat jo. Diu, cada qual se fabrica su destino, no tiene aquí fortuna parte alguna. Què en penseu d'això? Repeteixo, eh? Cada qual se fabrica su destino. No tiene aquí fortuna parte alguna. Jo ho comparteixo, per això l'he posat com a encapçalament d'un dels capítols. Sí, jo crec en el lliure albir. Jo crec que, encara que estem condicionats per les circumstàncies, tenim un marge per gestionar aquestes circumstàncies. Això ho deia Shakespeare amb una altra metàfora interessantíssima, que diu, el destí és el que reparteix les cartes, però nosaltres som... Els que juguem la partida. Els que juguem les cartes. Juguem bé les nostres cartes. Ramona, què en penses del destí, de les cartes? Sí, jo combrego bastant amb el que diu ell. Jo crec que sí que hi ha una predisposició, que hi ha gent que diuen que anés amb la flor I altres estan estrellats. Però també és veritat que la capacitat, la voluntat, la capacitat interna, aquí té un valor molt important. Carme, què en penses del destí, de la fàbrica dels destins I tot això? Tenim sort, no tenim sort, o tot plegat? Tu busques, també, perquè si tu tens un ventall de possibilitats, tries el que et sembla, I si no pots triar, doncs estima el que et toca. Hi ha coses que les podem triar, però hi ha coses que no les podem triar. Aleshores... Digues, digues. No, aleshores és estimar el que et toca, el que no pots canviar, doncs canvia tu. Una dita que diuen que allò que no t'agrada, intenta canviar-ho. En el moment en què tu ja no pots canviar-ho, accepta-ho. Perquè el fet de no acceptar-ho sense poder-ho canviar... I aquest és el camí de la saviesa. Veure quines coses hem d'acceptar perquè no les podem canviar I quines coses podem canviar I, per tant, ens hem d'orientar productivament a fer-ho. El gran problema de l'ésser humà és que moltes vegades s'entesta a canviar el que no es pot I, en canvi, accepta estoicament coses que podria canviar. La saviesa consisteix en diferenciar el que és susceptible de canvi del que no ho és. I paciència per acceptar el que no podem canviar I saviesa per canviar el que podem. Clar. Jo crec que amb aquesta frase ja gairebé acabem el programa. Només dir, no sé si vosaltres coneixeu l'atenció centrada en la persona. Potser us sona una mica estrany, però això nosaltres la setmana que ve farem un programa. És un programa dedicat a sistemes residencials que tracten a les persones com es mereixen, respectant els seus drets, respectant els seus temps I sobretot les seves il·lusions. La setmana que ve, aquí a la nit dels savis, parlem de l'atenció centrada en les persones. Ens podeu trobar, com sempre, a les xarxes socials I tots els divendres aquí a les 9. Moltes gràcies. Qualsevol mala situació pot tenir una bona solució.